I aquest dimecres s'ha donat oficialment el tret de sortida a la Ganxet Pinxo edició tardor 2021. Des d'aquest dijous i fins al pròxim 14 de novembre, una trentena d'establiments de la ciutat oferiran les seves propostes gastronòmiques a un preu de 3,50 € i amb l'acompanyament d'una consumició. Es tracta de la recuperació de l'esdeveniment després de la pausa imposada per la pandèmia i que coincideix amb el desaniversari de la posada en marxa d'aquesta ruta de tapes. Durant l'acte d'inauguració d'aquesta 18a edició s'han lliurat els premis a la fidelitat, reconeixement, així entitats i persones que han col·laborat amb la Ganxet Pinxo des dels seus inicis. En total s'han lliurat una vintena de guardons. També Ariel Santamaria, protagonista del cartell d'enguany, ha cantat una de les seves cançons dedicades a la ruta de tapes. Gràcies a tots.